You've been running around, running around, running around, throwing that dirt all on my name. Cause you knew that I knew that I knew that I'd call you up. You've been going around, going around, going around every party in LA. Cause you knew that I knew that I knew that I'd be at one. Oh, I know that dress is karma. Doncs ara continuarem el programa amb la Meritxell Martorell, una periodista independent que està molt coneguda en les xarxes socials com en televisió per al programa 21 dies de 4. Comencem. Bones, Meritxell, benvinguda en el programa Mirant cap al futur. Hola, què tal, Brasil? Com estàs? Molt bé. La primera pregunta que et volíem fer és quan va ser el moment quan va ser el que et va fer anar en el món del periodisme? Doncs sincerament, bueno, a mi de petita sempre m'agradava molt llegir, escriure i més o menys ja vas tenint una tendència, no? Ja saps que aniràs cap al batxillerat d'Humanitats sense molt bé qüestionar-te massa, però bueno, t'agraden les lletres, vas cap allà. I això sempre he sigut molt curiosa, o sigui, m'ha agradat molt saber el per què de les coses i per què això i per què l'altre. Aleshores, bueno, vaig decidir estudiar periodisme, però no perquè fos el meu somni, sinó perquè creia que era el que més s'ajustava al que m'agradava. Jo mai em vaig idealitzar com a periodista, però vaig dir, bueno, pot ser una carrera que m'agradi. I efectivament la vaig fer, em va agradar. I bueno, al final el periodisme té moltes branques, té moltes sortides i cadascú doncs va dissenyant una mica el seu camí. Està molt bé. Quin va ser el teu últim viatge que vas realitzar? El meu últim viatge? És que jo no paro de viatjar mai, però l'últim ha estat a Israel i Palestina. Bueno, no sé si saps que jo el 2010 vaig guanyar una volta al món, tenia un bloc de viatge. Aleshores vaig aplicar aquest concurs i al bloc de viatges va anar passant processos fins que al final va arribar a ser finalista i vaig guanyar aquesta volta al món, van ser 26 països, jo tenia 23 o 24 anys i clar, això em va canviar pràcticament per sempre. T'imagina, durant 6 mesos no parar de viatjar, tot pagat, descobrir i la meva tasca era bàsicament portar les xarxes socials, el blog corporatiu de la marca i explicar una mica les meves experiències a través de vídeos i articles o fotos. Aleshores, clar, això em va canviar, com dic, per sempre i vaig tornar aquí i sí que vaig seguir amb el tema del periodisme, però sempre buscant una mica el tema dels viatges, no? Perquè al final realment és com fer un màster, o sigui, viatjar és per mi una porta al món que, bueno, aprens moltíssim, no? És un aprenentatge constant. I això és el que segueixo fent, vull dir, evidentment vaig fent cosetes de freelance o ara em surt un programa o ara tal, però a la que puc sempre marxo. Aleshores, l'últim viatge que vaig fer va ser a Israel, com et deia, vaig anar a veure un amic, bàsicament al principi, i jo ja sabia una mica el tema del conflicte, evidentment, no?, d'Israel-Palestina, però un cop hi ets allà, te n'adones que no en tens ni idea. Vull dir que hi ha moltíssimes coses que desconeixes, que els mitjans de comunicació pues, no cobreixen, evidentment, ja sigui per interessos o per falta d'informació, moltes vegades, perquè fins que no hi ets allà o no tens un corresponsal que hi visqui o que t'ho pugui explicar des de dins, doncs és molt difícil ser un mitjà de comunicació parcial en aquest cas. Aleshores, bueno, vaig començar a viatjar per allà, per Israel, i vaig decidir que, evidentment, volia creuar, que volia anar a Palestina, i vaig estar allà i, ostres, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do l'injust que és el món i com es tenen allà. I després, bueno, doncs, les tonteries aquestes del Trump, que surt i diu que ara vol canviar la capital i fer que sigui Jerusalem. I clar, simplement és una mica tocar els nassos, no? Els pobres palestins que suficient tenen ja i que força oblidats estan. Sí, ja me'n recordo del moment que et vaig trucar, bueno, el primer contacte que vaig tenir amb tu, que sí. Em vas dir que estaves a Israel, i a més va ser la setmana aquella de que en Trump va declarar que Jerusalem és la capital d'Israel. Sincerament, això que va fer el Trump, des del meu punt de vista, era totalment innecessari, perquè mira, els jueus, és a dir, la gent d'Israel, realment ja reconeix Jerusalem com a capital, vull dir que per ells Jerusalem és la seva capital. Aleshores,
que l'ambaixada estigui a Tel Aviv, això és una altra història. Però dir que ara vamos a canviar-la perquè vamos a reconocer que Jerusalén és la capital de los judíos, per ells ja ho és. Aleshores, és el que deien ells mateixos, és que tampoc ens està fent cap favor a nosaltres, perquè per nosaltres ja ho és. Tanmateix, pels palestins sí que va ser una tocada d'os, perquè també per ells és la seva capital religiosa. Aleshores, era totalment innecessari per les dues parts. Saps el que et dic? No sé, és bueno, fa molta ràbia. Quan ets allà i veus a la gent allà com es manifesta i les protestes i tal, doncs, bueno, entens una mica millor, no? Però sí, sí, va ser un viatge així molt intens. Vull dir, molt diferent del que jo estava acostumada, que també he viatjat molt pel sud-est asiàtic i clar, has de sobte a Israel i, ostres, és que hi ha una història, una... Bueno, és un viatge molt més històric, polític, cultural, no? I bueno, va ser molt, molt intens i alhora molt interessant. Vale, ara et farem una altra pregunta. Hem vist que vas realitzar l'última temporada de 21 dies, la de sí. Mediaset. Ens podries explicar sí. La teva experiència i com et vas sentir un cop estada, bueno, que al començament, no, del programa? La meva experiència en general al programa, vols dir? Sí. Sí, bé, va ser també una experiència d'aquestes ben intensa. Però no només per l'experiència en si, perquè clar, jo cada 21 dies havia de viure una experiència diferent i extrema, per dir-ho d'alguna manera, no? Però no només per això era intens, era també pel fet d'estar gravant, vull dir, perquè al final els que ens dediquem a la tele o hem treballat en mitjans de comunicació sabem la intensitat que requereix i sempre es treballa a última hora i clar, estar gravant durant 24 hores, doncs, és molt difícil. Una, perquè has d'estar pendent de conceptes tècnics o de contingut o del que sigui. I a part, jo havia d'estar vivint aquesta experiència que ja de per si era forta. Doncs t'imagina, ara està, doncs no sé, com vaig estar amb els jocs ultraortodoxos, no? Que estàs totalment fora de la teva zona de confort, estàs flipant, per dir-ho d'alguna manera, no? Al·lucinant amb tot, perquè és una cosa totalment nova que no havies vist mai, i clar, a sobre has d'estar gravant, i a sobre has d'estar vivint en unes condicions que no són les més còmodes, no? Estàs a casa d'algú, aleshores, clar, tot això intensifica l'experiència, però no és només l'experiència que ja és dura, però si hagués d'anar a viure aquesta experiència sense estar envoltada de càmeres, doncs potser seria més fàcil, però clar, les dues coses juntes és com una bomba de... un còctel molotov d'aquests, no? Però va ser molt, molt xulo, o sigui, és una experiència en la que he crescut moltíssim com a persona, com a periodista també, perquè, bueno, he treballat amb un equip que està acostumadíssim a treballar en televisió, jo no tenia tanta experiència treballant a televisió i menys a un mitjà de comunicació nacional, amb la qual he après molt, i bé, hi ha coses que m'agraden d'aquests mitjans de comunicació nacionals i coses que no m'agraden tant. Aleshores, bueno, ha sigut una experiència per mi que ha valgut molt, molt la pena. Tots els programes m'han aportat alguna cosa, vull dir, no hi ha cap que digui, ostres, m'hauria agradat no fer-lo. Per exemple, el de la ayahuasca, doncs va ser molt dur, i va ser un viatge de ayahuasca horrible per mi, va ser molt intens i realment vaig tenir una experiència negativa, per dir-ho d'alguna manera, però aquesta experiència negativa al final també et porta coses positives, i de tot s'aprèn. Aleshores, bueno, estic molt, molt contenta d'haver formalitzat. Bueno, veient la frase que dèieu a 21 dies, com es deia ara? Tienes que... No es lo mismo contarlo. Que vivirlo. Quins són els teus projectes actuals que estàs realitzant en el teu món periodístic? Ara mateix? Sí. Doncs ara mateix estic buscant coses que realment m'interessin o pugui... ser més honesta amb mi mateix, no? A mi mateixa, perquè al final sí que és veritat que molts periodistes per guanyar-nos la vida han de fer coses que no t'agraden, bueno, com tothom, no? Al final has de fer coses que no t'agraden tant. A molts treballs i a moltes persones que fan, doncs el periodisme també passa. I és un treball que està com molt mitificat i ara que guanyi ser periodista, i clar que ho és, però hi ha moltes coses que no ho són. I és difícil també, perquè és el que et dic, has de fer coses de les quals no ets tan orgullosa, per exemple, no? Aleshores, estic intentant buscar un projecte que realment s'adapti a mi, i començar-ho jo sola des de zero, doncs és molt difícil, però això és el que m'agradaria a mi fer al final. Però bueno, vaig fent cosetes, vaig col·laborant, faig articles, ara mateix, per exemple, per Playground,
Vaig fent càstings de publicitat també, perquè mira, són uns calés que em van bé, també soc profe de ioga, o sigui, soc freelance i vaig per projectes. Aleshores, quan algú creu que puc formar-hi part, doncs és un projecte, cobro uns X diners i ja està, no?, com a autònoma. Però sí que a la llarga m'agradaria, bueno, formar part d'un projecte més llarg, perquè aquests projectes així petitons, doncs sí que tenen data de caducitat tots. I m'agradaria, bueno, formar part almenys d'un projecte més llarg, no?, per dir-ho d'alguna manera. Pues nosaltres hem estat veient en la teva pàgina web, no?, en els teus projectes i això, i hem vist un que es diu Blabla Travel. Ens podries explicar una miqueta què és? Bueno, això justament va ser quan acabava jo 21 dies, que estava també molt intensa tot això, i vaig pensar que, ostres, jo Blablacar és una eina que he utilitzat molt, sabeu el que és, no? És compartir cotxe, et surt molt més econòmic, és un sistema d'economia col·laborativa. Aleshores, bueno, veia moltes coses a favor d'aquest servei i vaig dir, ostres, segur que a ells també els hi pot interessar fer una publicitat d'una manera més propera, no? Aleshores, bueno, els vaig presentar aquest vídeo que vaig fer amb uns col·legues, realment ho vam fer també per passar-nos-ho bé, perquè estava aquí un amic meu que és càmera, i vam dir, vinga, va, fem-ho, va, tenim-ho. I vam fer una prova pilot, o un teaser, que es diu. I realment vam anar a una reunió a Madrid, que ens va agradar molt, però bueno, com sempre, tema pressupuestos, no llegamos, no sé què. Però sí que la idea els va agradar molt, i era bàsicament demostrar, a través d'un vídeo, d'una sèrie de capítols, així, modo road movie, el que és aquest servei, no? Que aquest servei pues, et permet conèixer gent de diferents parts del món, et permet viatjar de forma molt més barata, perquè estàs compartint benzina, estàs compartint cotxe, i et permet més llibertat a l'hora de, ostres, mira, m'agrada aquesta, no sé, m'agrada aquest lloc, vull parar un moment, ostres, mira, si em desvio per aquí, puc anar a veure un poble que no tenia previst, i de sobte et trobes allà fent un cafè a una terrassa superxula al davant de, no sé, una església de fa no sé quants segles. Aleshores, bueno, aquesta improvisació, no?, aquesta capacitat d'improvisar t'ho permet Blablacar, i aleshores, bueno, va néixer el concepte aquest de Blabla Travel, no?, que podria ser una altra forma de viatjar, no només amb tren o no només amb avió, que realment amb cotxe pots moure't, i si ho comparteixes, doncs evidentment és més econòmic i millor pel medi ambient. Seria una miqueta més per al tema més social i conèixer també a més persones. També hem vist Ioga Sin Fronteres, no?, que vas fer una gravació quan estaves en el camp de... Bueno, en un dels camps de Palestina. De Palestina, sí. Sí, Ioga Sin Fronteres és una altra de les meves idees, i aquesta sincerament m'agrada moltíssim, perquè crec que és molt necessària. Suposo que saps que el ioga ara s'ha popularitzat d'una manera increïble, està super de moda, tots els gimnasos ara et fan un pack d'aquests de 50 euros i ioga i classe primera gratuïta i no sé què, i vamos a fortalecer los glúteos, i ostres, no sé, no és això el ioga, o no hauria de ser-ho. Està molt bé que s'hagi adaptat i em sembla perfecte, i jo he anat algun cop a algun gimnàs d'aquests i he posat un glúteo duro, però em sembla que s'ha perdut totalment l'essència del ioga, això per una banda, perquè bueno, jo m'he tret un parell de cursos a l'Índia i d'alguna manera sé com es diu allà el ioga, i és totalment diferent al que s'està venent aquí. I a mi el ioga realment m'ha ajudat moltíssim, crec que és una eina de coneixement personal imprescindible, almenys per mi, o sigui, cadascú tindrà les seves, no? Hi ha la meditació, hi ha el ioga, una altra manera de fer esport, però a mi, per exemple, em funciona molt bé el ioga, i crec que li pot funcionar molt bé a molta gent. I realment el ioga hauria de ser una cosa més altruista, més solidària, i hi ha molta gent que ho necessita molt més que no pas la gent aquesta que paga una quota al gimnàs. I crec que hauria de ser una cosa solidària i que tothom hauria de tenir com a mínim la possibilitat de provar un cop, almenys, a la vida, perquè crec que pot anar molt bé. Aleshores, bueno, vaig tenir aquesta idea de, ostres, i per què no comparteixo jo, que soc profe de ioga, també aquesta pràctica amb la gent que realment ho necessita, com poden ser gent gran que està a residències, que estan els pobres allà tot el dia sols, com poden ser doncs, refugiats que acaben d'arribar i que no poden parlar amb ningú, perquè a vegades simplement tancant els ulls, respirant i mirant una miqueta cap endins, surten moltes coses. Aleshores, això es pot facilitar també, bueno, no sé, trobar-se una mica millor, com a mínim relaxar-se, encara que sigui una hora. Buidar la ment de tots els problemes. Exacte, o sigui, no serà la solució de tots els seus problemes, però com a mínim sí que potser durant una hora poden deixar de pensar-hi, no?, en tots aquests problemes que han deixat enrere o que encara tenen.
com pot ser amb nens. Vull dir, el ioga podria ser una eina que funcioni per tothom i crec que la podríem compartir. I, no sé, em rondava pel cap, doncs això, crear una xarxa de professors de ioga de forma solidària, no? Com pot ser, doncs, mira, los Pallassos Sin Fronteres, doncs professors de ioga també que s'uneixin i puguin fer, doncs, alguna millor per a la humanitat, per dir-ho d'alguna manera, no? Col·laborar d'alguna manera, encara que sigui una horeta al dia o una hora a la setmana, és igual. I vaig fer aquesta sèrie de vídeos també perquè, bueno, fer vídeos és el que m'agrada, se'm dona bé, tinc el Final Cut i m'agrada fer-ho. Aleshores, bueno, ho vaig fent, vaig fer-ne un parell o tres, vaig fer una a Tanzània, vaig anar a un orfenat i vaig estar allà, doncs, no sé, un mes, i durant aquest mes vaig donar classes de ioga als nens, no? I a partir d'aquí vaig començar a pensar, ostres, doncs això ho gravaré i ho aniré fent. I aprofito també els meus viatges per fer-ho, no? Vaig anar al Marroc, que també vaig estar-hi un mes, i vaig anar a un centre de dones que havien estat maltractades, i també els vaig fer una classe de ioga, i és que és supermaco, perquè realment els vaig fer aquestes, els vaig fer, crec que van ser tres classes, vull dir, tres hores, que tampoc és massa. I, ostres, és que l'últim dia se'm van posar a plorar, que els havia anat superbé, que moltíssimes gràcies, que feia moltíssim temps que no havien treballat amb el seu cos, que estaven, bueno, sentien molt soles. I clar, que de sobte et vingui una noia i et faci una classe de ioga, doncs ho valores moltíssim, no? I va ser superxulo, o sigui, aquella me'n recordo molt bé, després també a una residència d'ancians, de gent gran, i també els va agradar moltíssim, i al final el ioga no cal que facis postures super rares, vull dir, amb quatre respiracions, quatre moviments i relaxar el cos, ja és això el ioga. I després, l'últim que vaig fer així de vídeo va ser a Palestina, en el camp de refugiats també. I l'última pregunta que et volem realitzar en aquesta entrevista és, ens vas comentar que vas fer diferents entrevistes en 21 dies, no? Diferents reportatges. I vam veure per internet, no?, que el de 21 dies, quan fiques Meritxell Martorell, no?, et surt el tema dels refugiats. Sí. Va ser per tu una experiència molt dura o molt sensible en els moments que... Dura ho va ser, però clar, què haig de dir jo, quan són ells els que ho estan patint? Jo vaig anar allà 21 dies i vaig marxar a casa meva, eh? O sigui, ja està. Però ells són qui ho viuen i qui ho estan passant malament i bueno, no sé, és una vergonya com estem actuant. Europa dona l'esquena, girant la cara i ja està, i ja no s'hi parla i ningú sap res més, perquè els mitjans de comunicació que es dediquen 3 minuts i poc més. Sí que és veritat que hi ha molta gent conscient, que està lluitant, que s'estan fent documentals i són gràcies a aquests individus que, bueno, que encara coneixem una mica més de dades, eh? Vull dir, aquests col·lectius. Sí que és veritat, no vull dir que tothom és igual i que tothom dona l'esquena, no. Evidentment hi ha molta gent lluitant, molta gent conscient, i és una passada veure, i realment hauria de ser així, no? Però alhora és també, ostres, i els mitjans de comunicació no fotem res, o sigui, com pot ser que hem arribat a aquest punt, aquesta gent ho està passant molt malament. I sí que és veritat, aquí tornaré a utilitzar la frase aquesta, no és el mismo contar lo que vivirlo, perquè no ho és, o sigui, perquè, bueno, sí que ho escoltes, ho saps, no, és indignante, però és que un cop i ets allà, ho veus, ostres, se't cau tot a sobre. Vull dir, és que, bueno, clar, és que empatitzes molt més, no? Perquè ja no és un col·lectiu, ja no són els refugiats, no? Perquè, clar, al final és com són els refugiats, és un col·lectiu, i és un col·lectiu llunyà. I no, quan hi ets allà, és que són persones. Vull dir, és una persona amb la que acabes de tenir una conversa, amb la que acabes de participar amb tot el que ha passat. I, clar, empatitzes molt més, no? Perquè són persones, tenen família, tenen nom, tenen treball, molts són periodistes, molts són advocats, molts són metges, persones normals, no? És que moltes vegades és un refugiat. I què vol dir és un refugiat? És que és horrorós ja aquesta etiqueta. I bueno, va ser dur per això, no? Per veure jo també, realment em vaig sentir fins i tot malament de no haver empatitzat abans, perquè, bueno, sí que empatitzes una mica, però no tens ni idea fins que hi ets allà i veus en quines condicions arriben i els dinerals que han pagat i com els veus patir i com els veus plorar i que es juguen la vida, vull dir, que venen amb una barca d'aquestes de plàstic. I per això va ser... Ui, m'acaben de sonar les notícies. Per això va ser molt dur, i alhora molt, molt maco també, perquè he conegut a gent meravellosa. Vull dir, jo segueixo en contacte amb molts dels refugiats que vaig conèixer en aquest programa. De fet, els vaig anar a veure, ara estan a Alemanya ja, i bueno, estan millor,
evidentment està millor, però han passat un tràngol horrorós que no oblidaran mai i que ara han de refer la seva vida sense parlar l'idioma, sense, o sigui, és molt difícil. I sí, psicològicament això et marca, evidentment et marca, perquè tu arribes al que et deia, jo vaig estar 21 dies, arribo a casa, em dutxo amb aigua calenta i penso, i ara ells n'estaran. Estaran passant fred a Sèrbia, estaran, no sé en quines condicions estaran, perquè sí que vaig veure en quines condicions estaven, i estaven en condicions horroroses. Vull dir, vam passar 5 nits en un autobús sense lavabos, sense menjar, si t'imagina't com l'olor que feia aquell autobús. Clar, això hauria de ser denunciable, i lamentablement no ho és, i a sobre li treuen diners, vull dir... Així estem. Però, bueno, s'ha de seguir lluitant, s'han de fer coses i tenir una actitud positiva i ja està. El que has dit del tema psicològic, no? Per dir, és que realment al final és com dir, hi ha un trauma, no? Passar un conflicte bèl·lic en el teu país d'origen, no? El país que tu que has estat treballant, que tens tot allà, i després haver de pagar a màfies per anar de forma inhumana. O a vegades arribar als moments més durs, conec a persones, a refugiats, que en els seus moments més durs volien estar a vendre un ronyó o una part seva per poder venir, per exemple, aquí a Catalunya. Vull dir, ho comprenc jo com a persona, com a coordinador, no? Però, vull dir, veient de diferents punts, no? D'un part de la meva feina com a organització i també, vull dir, com a persona, veient que tampoc la... es trepitja a la humanitat per al món econòmic. Sí, bueno, és lamentable, vull dir, en el moment en el que estem vivint, ja simplement el que tu dius, el món econòmic, aquest capitalisme, al final sembla que només valguin els diners, és igual la vida de les persones, és que és igual, només valen els diners. I clar, ho veus, ho comences a entendre realment, estan allà i veient, perquè veus fins i tot les màfies, que venen després que les barques arribin, i els és igual, com estiguin els refugiats, ells agafen les barques i les tornen a revendre. I sí, és lamentable, és una vergonya, i evidentment el que em deies a nivell psicològic, clar que et marca, vull dir, clar que, però bueno, també et fa créixer com a persona i ser menys innocent i estar una mica més, bueno, ser més conscient realment de com funciona tot, no? Que també va bé, però, almenys per posar-hi solució o per poder lluitar, perquè si tampoc ho sabem de veritat, no podrem fer-hi massa. Pues moltes gràcies, Meritxell, avui per estar amb nosaltres. T'agraïm molt, no, que haguessis dedicat aquest temps i explicar-nos tota la teva experiència que has tingut entre 21 dies i tots els teus projectes que has estat treballant, no? També hem vist a les teves xarxes socials que estàs en el concurs de Cancún. Sí, bueno, jo és que m'apunto a tot, eh? Vull dir, jo l'esperança no la perdo mai. I ara és això, un concurs que han obert per... Bueno, estan buscant com una reportera o algú que porti les xarxes socials de Cancún, i mira, m'he apuntat i de més de 6.000 persones a tot el món estic entre els 50 finalistes, soc l'única catalana, així que sisplau, voteu-me, eh? Voteu-me, que queda només avui, demà. Vull dir, queden dos dies. Pues, bueno, et dediquem nosaltres al nostre vot i pues una abraçada, moltes gràcies per haver deixat el teu temps per poder-te entrevistar i poder saber més qui és la Meritxell, no? I pues... Moltíssimes gràcies a tu, Brahim, moltes gràcies, de veritat. Molt contenta de poder col·laborar amb algú com tu que també s'ho mereix, que sé que tu també estàs lluitant per fer un món millor. Moltíssimes gràcies. I... Gràcies, adeu. Doncs volem agrair molt a l'Angie de l'entitat Himaya, com també a la Meritxell, la periodista, que hagin donat una miqueta del seu temps per poder fer una entrevista com aquesta. Esperem que us hagi agradat i continuarem més endavant.